El Sindicat de Periodistes Esportius, recentment constituït, organitza el 8 de desembre de 1912 un festival atlètic a benefici de la Caixa d'Ajuda Mútua i Socors. La festa és un èxit i Joan Dolagret fotografia el saltador de perxa Folk, guanyador de la competició superant una alçada de 2 metres i 40 centímetres. La fotografia d'esports era en aquells anys una especialitat emergent gràcies a l'evolució de la tecnologia fotogràfica, que permetia aturar el moviment, i també dels procediments d'impressió de la imatge, que van afavorir l'aparició de noves publicacions, ara profusament il·lustrades. Aquesta fotografia i altres capturades durant el festival es publiquen al número 35 de la revista Stadium, el desembre del mateix any.